El Joventut deixa escapar la victòria a Andorra tot i arribar a dominar de 8 punts a l'últim quart. L'exvertinegre Jordi Trias, jugador més valuós del partit. El Badalona debuta al camp de la Travessera de Montigalà i ho fa amb la primera derrota a casa de la temporada. Els escapulats cauen per 1-2 davant el Reus Deportiu, en un partit intens. El futbol americà arriba a Sant Roc de la mà del Júnior. Els joves dels Dracs debuten el que serà el seu nou camp en els propers mesos. Victòria negra i plata davant els Búfals de Poblenou. Molt bona nit a tothom. Comencem el programa de l'esport una setmana més per veure, per analitzar, per contemplar tot el que ha passat aquest cap de setmana a nivell esportiu a la nostra ciutat. Comencem amb el Joventut i comencem amb en Xavi Ballesteros. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. I hem de parlar de derrota i una derrota d'aquestes que aquest any sembla que venen associades a una gran victòria. Sí, no, sembla que no hi hagi com continuïtat, no? El Joventut va ser capaç de guanyar per la Blaugrana, va ser capaç de guanyar l'Unicaja i el que semblava més evident era que Andorra patiria, però tenint en compte com va anar el partit, Toni, on a la segona part la penya va arribar a dominar a 10, que semblava que l'Andorra estava tocat, doncs va ser tot el contrari. Per tant, gerra d'aigua freda, entre cometes, perquè no ens ho esperàvem. Anem a veure les imatges del partit, anem a analitzar tot el que va passar, perquè déu-n'hi-do, som-hi. Doncs el partit que comentàvem a l'Andorra, si alguna cosa està aconseguint aquesta temporada, és ser sòlid a casa, i realment el Joventut va començar molt bé, fins al punt que va posar-se per davant i sobretot amenaçar amb l'amenaça exterior, com ja és habitual, però amb molts errors defensius, com estem veient ara aquí, un simple bloqueig sec, i tot i així, Àlex Suárez, que comandava la reacció verd i negra. El Joventut de la primera part va arribar a guanyar d'un punt amb aquesta esmaixada de Suárez, però sobretot amb aquesta jugada que veurem al final. Després la comentarem, un bàsquet en l'últim segon, des de més enllà de mig del camp, de David Navarro, que situava el 40-39 pel conjunt verd i negre. La segona part s'esperava que no hi haurien relaxacions, però tot i que la penya va sortir llançada i va agafar aquests 10 punts de diferència, l'Andorra es va tornar a posar dins el maig, Suárez, que continuava fent un gran partit, i va arribar aquest moment. La reacció de l'Andorra amb aquest bàsquet de Green empatava el partit al conjunt andorrà i s'entrava, per tant, a un final a cara i creu. Aquí veurem l'acció com Sabaner flota Ivanov i clava el triple, agafava avantatge al conjunt andorrà, i en el tram final, quan l'impressió semblava que podia ser més per l'Andorra, va ser al revés. Sutton va intentar forçar la pròrroga amb aquest triple, no va entrar, el rebot va ser per Mallet, que tampoc va anotar. Per tant, aquesta vegada, Toni, va sortir creu. I després d'aquest partit l'analitzarem, però repassem els resultats d'aquesta jornada número 7 de la Lliga ACB, la victòria del bàsquet Sevilla al camp de l'Estudiantes i també del Real Madrid davant del Lucan Múrcia. Obradoiro 75, Fuenlabrada 63 i Futbol Club Barcelona 76, València Bàsquet 57, Unicaja de Màlaga 84, Tenerife 68 i la derrota del Fiat Joventut al camp del Morabanc Andorra. Victòria del Baskonia de 17 punts davant del Guipúscoa i del Gran Canària a casa del Manresa. El CAI de Saragossa va saltar la pista del Bilbao. La classificació queda encapçalada pel Real Madrid, que segueix invicta després de 7 jornades amb una derrota al Futbol Club Barcelona i l'Unicaja de Màlaga. 5 partits guanyats pel Bilbao Bàsquet i 4 pel València, el CAI de Saragossa, el Fiat Joventut, també l'Obradoiro, l'UCAM Múrcia, que ara mateix és novè, amb 3 victòries i 4 derrotes. Trobem el Baskonia, el Tenerife, el Gran Canària i el Morabanc Andorra, balanç de 2-5 per Estudiantes i Bàsquet Sevilla i un partit guanyat per Fuenlabrada, Manresa i Guipúscoa. Una derrota que ens fa pensar a nosaltres, Xavi, que ens fa reflexionar a nosaltres, però una derrota que també ha fet reflexionar al cos tècnic i a la plantilla en general. Sí, de fet, aquest matí hi ha hagut l'entrenament on ens estava Maldonado i veurem imatges que ens ha cedit el club. Hi ha hagut xerrada en positiu. Quan es parla moltes vegades en positiu és per treure conclusions. Evidentment, l'avantatge que té Salva Maldonado respecte als seus jugadors és que molts d'ells tenen molta experiència, per tant, entenen el missatge, i el que està clar és que si alguna cosa, Toni, ha fallat,
és sobretot el fet de la relaxació, no? Tant en defensa com sobretot mentalment pensar que ja estava molta cosa feta. El Joventut no va jugar malament, l'Andorra va jugar amb més ganes i amb més ambició, per tant, una derrota que ha fet reflexionar. Parlem també de finals ajustats, perquè venim parlant durant totes les jornades. Alguns es treuen, d'altres no, en favor de la penya. A més, l'Andorra, que també compta els seus partits pràcticament a casa per finals ajustats. Com va això? Aviam, el guió que del partit estava clar que podia apuntar-se a un final ajustat, perquè a l'Andorra els quatre partits que ha jugat a casa s'han decidit els quatre partits en els últims 5 segons. I la penya, com estem veient en les imatges, ha jugat 7 partits, 7 finals ajustats. Per tant, doncs, tot apuntava que seria així com al final va ser. La penya fins ara ha tret 4 victòries contra equips doncs, de la seva lliga, com estem veient ara contra Estudiantes, amb aquest triple de Sutton en minuts importants. Ha esgarrapat la victòria a la pista del Barça, que això és molt important. Va aconseguir doncs, a la pista del CAI treure també un triomf, per mi vital, per les aspiracions. I en canvi va perdre d'altres com el de l'Obradoiro, on estem veient imatges del tram final. Per tant, qui vagi al Palau Olímpic, que vagi tranquil, que es prengui una pastilleta, perquè sembla ser que aquest any apunta a finals ajustats. I ara el que apunta també és a la necessitat aquest any d'això de l'instant replay. Tant se n'ha parlat, tant se n'ha tractat, que a Andorra no es podia estudiar i va passar això, Xavi. Sí, aviam, era una normativa que van posar aquest any a l'ACB i era molt bona, que quan hi hagués un dubte els àrbitres podien mirar en el monitor que hi ha a la taula i mirar la repetició. I si havien dit que era bàsquet i no ho era, però mireu, aquí mateix, com el tauler que hi ha al fons, senyala clarament, té la pilota a la mà David Navarro, i el tauler senyala que la botzina ja ha sonat, està en vermell il·luminat. Per tant, el bàsquet no hauria d'haver pujat al marcador, està clar que és un bàsquet espectacular, però tenint en compte que la penya va perdre de 3 punts i que aquest triple doncs, va ser la mitja part i que no hauria d'haver comptat, tothom fa raonament doncs, que va ser decisiu. Veurem què passa, però puntualitzem. Si no hi ha retransmissió de televisió, no hi haurà l'instant replay. Per tant, només hi haurà repeticions si l'estan fent per la tele. Una normativa, vaja, una situació poc digna. Poc digna per una lliga com la CB. Correcte, molt poc digna. Correcte. Parlem de triples, més protagonisme pel triple, perquè el Joventut no s'han amagat mai Salva Maldonado ni Samaniego, el segon entrenador. El triple és una de les armes de l'equip, si no l'arma de l'equip. Sí, és clarament l'arma de l'equip i com molt bé deies, cada vegada entren més jugadors en rotació. Fins ara dèiem, és que bueno, els únics que no llencen són Sabaner i l'altre dia va clavar un triple, o sigui que estem aquí que tothom s'hi suma, no? El que no és habitual és que tot i que l'arma principal sigui triple i que la penya estigui utilitzant molt la línia 675, en els dos últims partits, com estem veient a les imatges, la penya ha llançat més vegades de 3 que no pas de 2. A la pista de l'Andorra van ser 36 els triples que va llançar, 32 els tirs de 2 que va fer. El dia de l'Unicaja encara va ser més exagerat, tot i que la penya va guanyar, va llançar, i veurem aquí en les imatges, fins a 41 triples, que són molts, va fer 14 de 41, que no és un percentatge massa bo, i 33 tirs de 2. Per tant, no se n'amaga ningú, però el que està clar és que qui vagi a veure la penya s'ha de portar la pastilleta per finals ajustats i per veure quin percentatge hi haurà de triples. I ara el que sí que volem veure quan juga la penya és la gent que puja a la cantera. Un dels noms que està brillant, potser l'any passat estava allà més arraconant, no sabíem ben bé què passava, tàctiques evidents dels entrenadors, de mantenir l'evolució d'un jugador, perquè ara Alex Suárez, que és de qui estem parlant, porta 3 partits jugant, disputant minuts i a més a un bon nivell. Per tant, xapó per la seva preparació. Sí, i a més jo ho hem parlat moltes vegades, que en el Joventut, el sentit del Joventut és que la gent del planter pugi. Estem molt contents que hi hagi Malek, que hi hagi Sabaner, que hi hagi Tarik, que hi hagi Sutton, que estan molt bé aquests veterans, però no s'ha de perdre de vista que els que han de jugar són els joves, que són sobretot els que la gent vol veure. I Suárez, després d'un estiu bastant dur, on juntament amb Barrera va passar inadvertit, no jugava, s'ha guanyat els minuts, s'ha portat molt bé la seva evolució aquesta temporada i està sent el jugador que millor està jugant els últims partits i sobretot amb confiança, no? És molt difícil, en el cas de Barrera ho estem veient, sense minuts no tens confiança i normalment quan fas una elecció t'equivoques. Suárez, molt bé i per tant estem molt contents. I d'aquí estem molt contents també, nosaltres l'altre dia parlàvem de Malet, d'aquesta jugada a fons que ja havíem vist fa anys i Xavi va tornar. Sí, aquesta és la imatge que vèiem de la seva etapa anterior a la penya, quan ho va fer a la pista del CAI Saragossa. Ho vam veure també fa dues setmanes al Palau Blaugrana, quan li va llançar el cul de Tomic i dèiem, què passarà ell, Tomic? Perquè això són aquelles jugades que s'han de fer, si et surten bé, perfecte,
però si la falles fas una mica ridícul. Doncs Andorra va tornar-ho a fer. Màlet, que està amb confiança i aprofitant que Ivanov estava d'esquena, va tornar a repetir la jugada. Toni, el que no és inevitable és dir que Màlet és un espectacle. Màlet és un geni, és un geni. I aquí a Andorra ho vam poder veure, Xavi, fins a 300 aficionats. Escolta, ens traiem el barret. Això sí que estem contents i ens va saber molt greu que la penya no pogués guanyar, perquè es van desplaçar fins a 300 aficionats. Van fer dos autocars, que eren 120 persones, però és que després van animant la gent amb cotxes, van anar demanant entrades a l'Andorra, fins al punt que el club andorrà, la zona que estava els aficionats del Joventut, van dir, escolta, és que no hi cap més gent. Per tant, no podem fer ni intercanvi d'entrades ni podem vendre més. Per tant, molt bé, feia des de l'etapa de Ricky Rudy que no es desplaçava tanta gent en un partit. Déu-n'hi-do. Sí, sí. I ara pel proper rival també Déu-n'hi-do, o sigui, també pot ser un efecte crida aquest rival que ve ara. Sí, a més un rival d'Euroliga, per tant, molt en compte amb el Laboral Cutxa. Aquest equip, el Vitorià, que ve de guanyar el derbi basc contra el Guipúscoa, derbi, podríem dir, el partit entre equips bascos, va guanyar 17 punts de diferència amb el debut d'Ibon Navarro, que ho veiem a les imatges com a... era el segon entrenador de Mario Crespi, ha estat destituït aquesta setmana, i veurem, Toni, si fitxen algú, si no fitxen ningú, si es manté aquest entrenador que estem veient a les imatges com a màxim responsable, però en tot cas, diumenge a les 12, no a 2:15, a les 12 partides al Palau Olímpic. Molt bé, i ara és hora de repassar els altres bàsquets, els altres resultats de la jornada que ens ha deixat aquest cap de setmana a les diferents categories del bàsquet a la nostra ciutat, a la Copa Catalunya, a la Minguella, que va caure davant de l'Igualada a casa, i el derbi entre el Círcul i el Sant Josep se'l van portar al Círcul a la pròrroga. El Sant Andreu va superar l'Horta en aquest tercer partit de Copa Catalunya. La primera catalana masculina, Correctiu del Badalonès davant la Salle Reus, que ara els reusencs es situen líders del grup, i a la primera catalana femenina, que el Sant Andreu cada vegada agafa millor la mesura. Aquesta categoria va guanyar aquesta vegada el camp del Granollers. I hora de parlar ara del Prat. Sí, perquè el Prat Joventut aquesta setmana ha tingut dos compromisos d'alt nivell contra el Valladolid, equip que era líder invicte de la categoria, i el Prat d'Agustí Julba, que va tombar el Valladolid. Aquí veiem jugadors com Román Montáñez, que encara juga en aquest equip que és ara mateix líder de l'Eport. Va guanyar entre setmana aquest partit. Ahir va jugar al camp del Burgos, un equip que es va guanyar l'any passat la possibilitat de pujar a la CB, finalment per temes econòmics. No ho va fer. Va perdre ahir de 9 punts a Burgos i victòria contra el Valladolid. Per tant, els joves de la penya que continuen en creixement. Era un dels objectius prioritaris, sense haver-ne parlat molt amb els jugadors, de recuperar sensacions, de molt males sensacions del partit, més enllà de la derrota, del partit de Lleida, on no vam ser el que més o menys havíem mostrat durant la temporada, no? I sense haver-ne parlat molt, com deia, doncs, però ja des del primer entrenament després del partit de Lleida, sí que l'equip va entendre que havíem de posar molta més intensitat i molt més treball a cada moment, no? A cada moment del partit, a cada moment de l'entrenament, i en el partit, com et deia, a mesura que ha anat avançant, hem fet molt bon treball defensiu en el rebot. I parlem ara d'un altre tipus de bàsquet, perquè aquest divendres vam viure la jornada solidària de bàsquet que es fa a Badalona per part de l'Associació Esportiva Badalonès, sí, del Col·legi Badalonès. Un èxit absolut. Tercera jornada, tercera edició que es feia a les pistes del Màgic Badalona. El nostre company, el Ferran Vinaixa, s'hi va acostar per veure fins a aquests nous centres educatius de la ciutat que es van reunir. Havien de portar un quilo de menjar, per tant, menjar solidari, que s'ha repartit per les parròquies de Badalona. Per tant, un acte positiu perquè els joves una miqueta solidaritzen a través de l'esport, però sobretot entenent les problemàtiques que hi ha a la ciutat. Se buscan equipos de los colegios de cuarto y tercero de la ESO para que jueguen. Los compañeros vienen a ayudar, a animarlos. Y bueno, la entrada al torneo para ver a los participantes es un kilo de alimentos. Eso es traerlo y ya está, es simplemente eso. Y aparte, hacemos también recogida en el colegio para los pequeños, para primarias, parvulario. I bueno, esto sumado a 8 colegios, pues hacemos una buena recogida. Vull agrair de part del Col·legi Badalonès el suport que tenim de les altres escoles, on ja veieu que això és una festa plena de nois i noies que volen passar-s'ho bé fent bàsquet i amb els companys animant i, vull dir, sobretot portant aliments per la gent més necessitada aquest any de la ciutat, on es donen els aliments, doncs, per les parròquies de la nostra ciutat, que és, penso, el més important del dia d'avui. Fa aliments que la gent que venia, doncs, agafàvem els aliments, sí, això ja està.
I fer fotos també per al col·le. Hem anat a veure el nostre col·legi i ha perdut. Ha perdut. I, bueno, mira, no sé. Però perquè no és un acte benèfic, no? Hem portat menjar i... Bueno. És per un bé benèfic. Sí, era, o sigui, cadascú havia de portar un quilo d'aliments perquè, com diu el nom, és el bàsquet solidari, doncs... Hem sigut solidaris. Exacte, i és un esdeveniment esportiu molt important per als joves. Hemos venido aquí, tenemos que dar un kilo de comida, entramos y algunos coles se ponen a jugar con fin solidario. Molt bé, i amb el bàsquet solidari nosaltres posem el punt i final al Joventut abans, però Xavi, recordar, canvi d'hora de diumenge, i sobretot avisar que la gent vagi amb temps, perquè si la setmana passada va haver rècord, sí, sí, tot apunta que aquesta pot ser igual. 7.000 persones la setmana passada contra Unicaja, home, contra el Laboral Cutxa, bona hora, a les 12, dona temps de després sortir i anar a fer una volteta per Badalona. Excel·lent, bona jornada de diumenge. Molt bé, Xavi, nosaltres ens acomiadem. Bona nit. Nosaltres, això sí, anem a la publicitat, tornem de seguida amb el Badalona i amb tot el que fa referència al poliesportiu. Fins ara mateix.